si ho mirem, veiem que hi ha tendències, però que la conclusió és aquella tan bonica de si nosaltres 32 o 33 fóssim la secció filològica, també ens hauríem barallat, com ells s'han barallat, això no sé si ho has de gravar, per posar-nos d'acord, perquè no estem d'acord. Ni tots els del grup, ni si comparem els grups, veiem que hi ha grups que accepten més coses, hi ha, com us dic, hi ha tendències, eh? Però jo què sé, entre menys que i a mida que, doncs hi ha qui els accepta tots dos, hi ha qui no n'accepta, hi ha algun, hi ha qui no n'accepta cap. No obstant, doncs el no obstant, hi ha grups on tothom l'accepta, però hi ha uns quants grups on una, dues, tres persones no l'accepten. Era el moment per dir-ho, no? Sí, a mitjans... Ara no em perdi aquestes coses. A mitjans de... Doncs, l'accepta bastanta gent, però no tothom. O sigui que hi ha diversitat d'opinions. No? Si ara ens haguéssim de posar d'acord, hauríem de fer la filigrana que hem trobat en alguna de les formulacions i que no ens han acabat de fer el pes. Molt bé. Ara anem a la pàgina. Això és el final, és un annex. Pàgina 47. Ara se sentiran exclamacions. Ah, això han acceptat. Vinga. Annex 1, principals, no hi són totes, o sigui, n'hi ha més segur, són les que jo he trobat. I amb una companya hem trobat. Em sembla que al darrere ho poso, que hi ha una professora de la universitat, l'Eulàlia Salvat, que em va ajudar amb això. Sí. A base de... Està acceptat. Segons el cas, el mitjà o l'instrument es poden presentar des de la idea de la insistència o l'abundància, còpia de, força de, o incidint en el seu caràcter fonamental o bàsic, a base de, o en el cos que representen tal. Jo aquí us he posat, no surt el DIEX, sí que surt el gran diccionari d'enciclopèdia. Informació addicional entre claudàters. Començaments de, a finals de, a principis de, a mitjans de. Aquí, sobretot els que fèieu assessorament, segurament els que fèieu ensenyament també, el dubte el teníem en el plural, no només a mitjans de, a finals de també, era discutit, sí o no? Llavors, aquí, de tots aquests altres no en diuen res i donen per fet que ja eren acceptats prèviament, que no era veritat. Ells diuen, a mitjans de... Per semblança amb les expressions pròximes a començaments de i a finals de, que també eren qüestionades, però que aquí les donen per acceptades, la locució a mitjan ha desenvolupat la possibilitat d'usar-se en plural, seguida de da i amb el sintagma nominal amb determinant, a mitjans del segle XX. Llavors, també a principis, si aneu a mirar aquest lloc, i sense determinant amb els noms dels mesos, a mitjans d'abril. Per tant, tots aquests plurals estan acceptats, Al respecte, acceptat. Les locucions respecte a i respecte de no prescindeixen de la preposició d'enllaç, tret que la locució no tingui complement explícit. Cas en què s'usa el respecte. Els hem parlat del valor de les enquestes i els hem donat bibliografia al respecte. Això està acceptat. Amb relació a, en relació amb... Què vol dir sobre aquest respecte? Sobre aquest respecte voldria dir una cosa. Ai, tu. Jo hauria de mirar el diccionari com defineix respecte. Vol dir sobre aquest assumpte, no? Sobre aquest detall o sobre aquest... Ara no el tenim aquí, però hauríem de mirar... No? Per la... Si respecte té aquest significat o no. Podem mirar-ho, si voleu, algú. En relació amb sinònimes. L'única opció que no hi ha és, espera't, en relació a. Aquesta no, en relació a. D'aquí tres dies, d'aquí a tres dies. Això ho va defensar en Joan Solà els últims anys i han acceptat la doble opció. D'aquí a o d'aquí. Trobem la correlació d'en la construcció temporal d'aquí a o d'ací a.
permet calcular el moment en què tindrà lloc una situació. És habitual la supressió de la preposició, tot i que se sol mantenir en els registres formals. De cara a... Aquesta era una que, almenys jo, no la veia al diccionari, però també feia una mica, feia veure que no veia que no hi era, no? Perquè posa sempre en vista a... Llavors, un bon dia, ara el Dieg ja hi és, el d'enciclopèdia també, però va haver-hi molts anys que no era cap dels diccionaris. I surt als dos diccionaris i surt a la gramàtica. Valor final a partir de la idea de direcció o orientació. De cara a l'elecció de la... És una frase, té molt de sentit utilitzar les variacions simètriques dels individus de cara a l'elecció de la parella. No sé què deu voler dir exactament aquesta frase. És curioseta. Bé, degut a... Això, aquesta ja la devíeu saber, perquè és de les que més s'ha dit, que s'ha acceptat com a locució prepositiva. Ja us ho llegireu, Fixeu-vos, el participi... Mireu la segona explicació. El participi degut també pot introduir una construcció causal seguit de la preposició a i d'un complement. En aquest cas, però, la construcció només s'usa amb naturalitat, amb sintagmes nominals i amb subordinades substantives precedides del fet. Si són subordinades substantives precedides del fet, vol dir que només s'usa amb naturalitat amb sintagmes nominals, perquè el fet és un sintagma nominal. Per tant, ens diu que això és degut que no seria natural. No? Però ho diu explícitament la gramàtica. Diu, parla de naturalitat. Però els nostres alumnes els hem d'ensenyar que la manera normal és aquesta, textos que no són d'autor, degut que no, i textos d'autor, home, o no li dius res o li recomanes una cosa més natural que degut que. Sí? Donat que... també s'han considerat locucions conjuntives certes formes de participi seguides de la conjunció que introductora d'una subordinada substantiva. Visca, atès que... Fixeu-vos que aquí indirectament hi ha l'argumentació. S'accepta donat que perquè és un cas paral·lel a visca, atès que, tret que, llevat que... Que apareixi aquesta també. No, aquesta... A l'Optimot potser sí, però era de les... No, tampoc. Ho faré posat que tothom hi estigui d'acord, és a dir, sempre que tothom hi estigui d'acord, per tant, sí, tothom hi està d'acord. Posat que amb valor condicional. En relació, ja que aquí no hi ha novetats sobre l'ús de ja que, però sí que us recomano molt que us mireu aquest subapartat, perquè explica molt bé que ja que i per què no sempre són intercanviables. Per entendre'n, ja que introdueix subordinades causals oracionals, no del predicat, en termes del que dèiem fa una estona, o fins i tot de l'enunciació. Introdueix una causa de per què jo dic allò. Per tant, mireu-vos-ho perquè està ben explicat. No obstant, s'accepta sense això. O sigui, ara tenim quatre opcions. No obstant sol, això no obstant això, o no obstant el que em dius. O sigui, amb una... o obstant les seves reticències. Tota vegada que té un sentit condicional, per tant no té el valor de tota vez que, de causal del castellà. Aquí us convido a mirar els quadres formats per llistes de connectors amb diferents valors pragmàtics, que poden ser útils sobretot per fer classe, penso. I després aquí tenim una llista incompleta. Les dues llistes són incompletes, és el que hem anat trobant i que hem anat apuntant. La gramàtica és molt llarga. A menys que no s'ha acceptat, a mida que no s'ha acceptat, a nivell de no s'ha acceptat. Volíeu la nivell de? Volíeu la nivell de? Ah. Diuen que... La gramàtica diu que s'han de fer servir... Cons... Els estic en el nivell d'esfanat, eh? Ja. Soc molt del GEC, jo. Ah. Venenes. Voleu fer el favor? A nivell... A nivell de... diuen que s'han de fer servir construccions més precises. A nivell oral, a nivell escrit, no. Doncs en l'oral, en l'escrit. Ja sabeu que els nivells només pot ser quan hi ha realment nivells. En base a no, en quant a no, en tant que amb el significat de com a no, amb el significat de en la mesura que ja estava acceptat, sí. Entorn
volem dir entorn de, no. Olor A, volem dir olor de, no. Posat que en valor causal, no. Posat que en valor condicional, ja estava acceptat. Sempre i quan, no. Sempre que, tal i com, no, que algú els defensava fa una estona. Tal com. Aquesta seria... Que no. Bé, o sigui que al final del plec d'avui hi havia la solució, això. Què? Podem tornar-nos-hi a posar? Sí. Tallareu totes aquestes coses, Que no es noti que aquest grup era xerraire. Va. El plec aquest no tindrem temps de mirar-nos-ho tot, com us podeu imaginar, o sigui que preneu-vos-ho com un annex de coses que no hi ha hagut temps però que formen part de la selecció que jo havia fet i que us la podreu mirar. I el que farem ara és mirar alguns dels casos, alguns més per sobre, alguns ens hi aturarem una mica més, i farem el que tinguem temps de fer. Per i parar, penso que val la pena que ens hi aturem un moment. Potser ja us ho heu mirat. Per i parar, la gramàtica ha canviat una mica. Primer, l'explicació general sobre els usos de per i de parar és molt més detallada i clara que les que estàvem acostumats a fer servir. O sigui, val molt la pena aprofitar la informació de la nova gramàtica, per exemple, per fer classes. Penso que aquí hi ha esquemes, a la pàgina 2 del plec teniu dos dels quadres, o el quadre en dues parts, amb tot d'explicacions. Per tant, l'explicació està molt bé. Jo a la pàgina 1 us he posat, afegit meu, uns quants casos de per, diguem, en què hi pot haver un cert risc d'ultracorrecció en parar, també perquè us els mireu. A la pàgina 2 tenim els quadres sobre per i parar. En aquests quadres val la pena aturar-se un momentet, en el de baix. En el de dalt ja veiem una cosa, que quan parlen de parar, columna de la dreta, límit temporal posterior al moment de referència, descriu un guió parar demà, em va dir que ho volien parar més tard, ja veiem que l'antiga proposta de Corominas Solà, només de l'antiga proposta de Corominas Solà, només en queda l'opció davant d'infinitiu. Ara després ho veurem, però davant d'adverbi, davant de conjunció, de subordinada, només hi ha una opció que és parar sempre. Aquí hi ha un canvi, tant assessorament com per fer classes. Suposo que explicàveu la proposta Corominas Solà de parir parar. Sí. Llavors, ara l'hem de modificar i deixar només l'infinitiu. Aquesta és una cosa. L'altra, a la part de baix, a la segona part del quadre, això és que estaven en pàgines diferents. El segon cas diu àmbit d'adequació d'una cosa. L'escola és molt lluny per als meus fills. Aquest era un cas que no sempre sortia en els llibres i en els llibres de text i a les gramàtiques. Jo l'he vist, l'havia vist per primer cop en un annex o a l'annex de la gramàtica pòstuma de Fabra, del 56, que no era del mateix Fabra, i que deia en relació a qui és certa o falsa una cosa. És aquesta idea d'aquí. És un cas una mica especial perquè no és finalitat o destinació tan clara com les altres, però en canvi funciona en parar. El segon, àmbit d'adequació d'una cosa, el segon de la part de baix del quadre. En el sintagma nominal d'opinió hi ha la doble opció, o en par o en parar, el de concessió també. En general, els casos que després de la norma Fabra es va veure que Fabra no havia acabat de regular i que el seu ús... hi havia les dues possibilitats, per exemple, per a sempre o per sempre, això ho han mantingut la doble opció. Per tant, jo en aquests casos, a classe el que faria és no explicar res, perquè explicar la doble opció és enredar. I com que ho faran bé de les dues maneres, doncs no ho expliquis. És que no hi ha problema, doncs no ho expliquem. Hem de saber nosaltres que hem d'acceptar les dues opcions i ja està. Assessorament ja, no sé si heu de tenir criteri d'estil o no, d'unificar usos, o això ja no ho sé. Llavors, pàgina 3, comentaris, el que us deia.
La GIEC no fa la distinció que feia la proposta Coromines Solà entre sistemes nominals i altres estructures amb valor final. Adverbi, avui, demà, aviat, llavors, parar. Preposició, perquè aquí diu preposició, perquè la GIEC considera abans, després, preposicions transitives, és a dir, preposicions que poden portar un complement. Quan no en porten, és quan en dèiem adverbis nosaltres abans. Però ells parlen de preposició i per això jo us ho he posat així. Sintagma nominal era el cas en què la Norma Fabra i la proposta Coromines Solà coincidien al 100%, i després altres construccions preposicionals o oracionals. Per a d'aquí una hora, per a quan vulgui, per a havent dinat. Per tant, això ho hem de canviar. A l'hora d'explicar i a l'hora de corregir. Hem de, diguem, fer servir o explicar que tots aquests casos van emparar i que l'únic cas, ara ho veurem, en què tenim per davant, només per encara que tinguem valor final, és amb els infinitius. Sempre ja us l'acabo d'explicar. Aquí parlen dels adjectius fàcil, difícil, plàcid, etc. Donen per, però l'altre dia vam veure amb un company allà a la feina que en una altra part de la gramàtica, i no sé si era quan parlava de les passives, donava l'opció per en aquests casos, els casos de això és fàcil d'entendre per un nen de 3 anys, és fàcil d'entendre per a un nen de 3 anys. Vull dir que apunteu-vos doble opció i capítol passives per buscar-ho. També és un cas d'aquests de això no ho hem d'explicar a classe, perquè si hi ha doble opció no cal que ho expliquem. Perdona, això són exemples, no que siguin aquests, vull dir, per exemple, en el cas d'adverbi, que diu avui, demà, aviat... Són exemples, sí. Ara no hi és, però també seria el mateix, sí. Sí, amics per a sempre. Exacte. No, però el per a sempre va a sota. Sempre, s'usa preferentment la preposició per, sobretot quan s'enfasitza el grau, però també és acceptable l'ús de parar. Aquí han mantingut l'ús, han respectat l'ús de Fabra. No sé ben bé, bueno, sí que sé per què, perquè no han volgut tocar Fabra. Amics, ja, però podrien haver dit, clar, però llavors, sí. Però una cançó pot no fer oralment, saps? Bueno. Infinitius. Criteri, va, nenes. Infinitius, criteri polimòrfic. Què vol dir? Tres opcions. Primera, l'antiga Norma Fabra, que no se'n diu així, se'n diu... Jo n'he dit criteri tradicional perquè diuen s'ha tendit a, i hi ha la tradició, quan expliquen el que llegint-ho veus que és la Norma Fabra, diuen això. Llavors hi ha la justificació d'aquesta norma anomenada tradicional, la que per entendre'ns és la Norma Fabra. Al costat d'aquest... I llavors jo aquí no us l'he posada, ens la sabem, i si no la repasseu, que està explicada d'una manera, jo crec, més entenedora. Parlen allò dels verbs d'acció voluntària, us en recordeu? Diuen, si a la principal hi ha context agentiu, és a dir, si s'expressa una acció. I jo, veient-ho a la universitat amb els alumnes, em sembla que ho he entès millor aquest any que ho he explicat així, que he tingut temps d'explicar-ho amb la GIEC, que els anys anteriors que ho explicava amb els verbs d'acció voluntària. I que costava més, perquè hi ha la noció de dependència, no cal que hi entris. Bé, aquesta és la primera opció de les tres que podem tenir. La segona, al costat d'aquesta distinció, diuen que és la que s'aplica en els exemples d'aquesta gramàtica per evitar duplicitats i simplificar la presentació. Esclar, ells havien d'optar per una, no podien fer una gramàtica amb un poti-poti de criteris, i adopten la tradicional, la de Fabra, etc. És igualment acceptable en tots els registres, per tant no és una qüestió ni de formal ni d'informal. L'ús de parar davant d'infinitiu, s'entén d'infinitiu final, aquest l'he posat jo entre claudàtors, però s'entenia que era final, d'acord amb els parlars que diferencien les dues preposicions. Fixeu-vos que no diuen... Els parlars que fan que diferencien les dues preposicions poden fer parar. O sigui, nosaltres, si volguéssim, podríem fer parar. D'acord amb els parlars. Però reimpedeix a un parlant de català central que no fa parar
distingir entre parir i parar, per escrit i fer sempre parar davant d'un infinitiu final. No? Tal com està formulat, no queda circumscrit als parlants o les zones que fan la distinció. Evidentment és probable que on més es faci sigui a les zones es fa la distinció, però res impediria fer-ho a un parlant de central. I en una línia, o bé enllestim el que queda de la proposta Coromina Solà i que ens afecta als que fem català central, i de fet en nord-occidental també feu, deveu fer Coromina Solà, o què? Laura i Alba, feu, fins ara heu fet Coromina Solà? Per davant infinitiu? Per davant infinitiu. Sí. Perquè a la major part del nord-occidental tampoc es distingeixen les dues. No sempre, ni tothom. Ja. Hi ha una mica de... Ja, sí, sí, sí. Llavors diu, o bé, això ve de l'anterior, jo ho he separat perquè es veiessin separats els tres criteris, és acceptable en tots els registres l'ús de parar davant d'infinitiu final d'acord amb els parlars que diferencien les dues preposicions, o bé l'ús de par d'acord amb els parlars que sols usen aquesta preposició. Aquesta línia és el que queda de la proposta Coromina Solà, l'opció per davant d'infinitiu sempre. Llavors, aquí sí que hem de canviar materials per estendre parar, a més dels sintagmes nominals, els adverbis i les subordinades, de fet. És això. Llavors, ja us ho llegireu amb calma, però aquí hi ha una mica d'explicació sobre l'infinitiu causal. La idea bàsica, tot i que aquí està explicat molt més detalladament, la idea bàsica, ja sabeu que hi havia hagut, justament a propòsit de la proposta Coromina Solà, hi va haver discussió sobre la possibilitat que el català tingués infinitius causals o no. I aquí va haver, Coromines deia una cosa, Ruaix deia que no, Ruaix deia que sí, Coromines havia dit que no, Solà també en va parlar. Del que em van dir la gramàtica del català contemporani i del que en diu ara la nova gramàtica normativa, llegiu-ho després amb calma, però la idea bàsica és que podem tenir infinitiu causal quan el subjecte el·líptic de l'infinitiu no és agent a la principal, a l'oració principal. Exemples, bec per tenir set, com us sona? Veu malament? Malament, Bec, jo, sóc agent, beure és una acció, perquè tinc set, tenir set, el subjecte de la subordinada és agent a la principal. Veieu? Això et passa per ser tan tossuda, com ho sona, bé o malament? Bé. Bé. Això et passa a tu, això no és, no és agent, és experimentador, algú li passa una cosa, això et passa per ser tu tan tossuda. El subjecte, li dit, de la subordinada no és agent a la principal. Llavors, això, més detallat, més ben explicat, ho veureu, parla de passives, però està explicat en aquest fragment. Però la idea bàsica és aquesta. Per tal de, que és sinònim de, amb la intenció de, que en els últims 30 anys li passa una mica com el verb realitzar, hi ha gent que es pensa que s'hi posa per tal de tota l'estona escriu millor. Llavors, cal tal cosa per tal de, i dius no, cal per tal de, no. Perquè cal és... no personal i no hi ha acció, i per tal de vol dir amb la intenció d'ahir, per tant hi ha d'haver acció. Bé, aquí també ho tenim explicat i ja veureu que al final diuen no és possible usar aquestes locucions per tal de fi de, per tal que fica, en lloc de parar, de la norma tradicional, s'entén, en un cas com aquest estri serveix per a pelar patates. Aquest estri serveix per tal de pelar patates, es veu molt clar. És veritat que amb caldre i oracions llargues a vegades passa una mica desapercebut, però bé, la idea bàsica és aquesta. I per sort, a l'hora d'explicar-ho als alumnes, tenim aquesta sinonímia de amb la intenció de... Si t'has de posar a explicar que ha d'haver-hi un agent a la principal i has d'acabar explicant el que era la norma Fabra, la cosa es complica una mica. Però en canvi, per explicar-ho als alumnes, dient quan és intercanviable amb la intenció de... funciona, i quan no, no. Sí?
cal ametlla per tal de fer panellets. Molt bé. Els locatius, aquests us els deixaré perquè us ho llegiu amb calma, perquè si no aquí ens hi entretindrem molt. Ens aturarem un moment a la pàgina 8. A la pàgina 8 hi ha un quadre on passa una cosa que no sé si és l'única vegada que passa o si és que és poc freqüent en la gramàtica. A l'hora d'explicar aquest quadre, es diu el que tenim a sota. En els casos de doble possibilitat, s'indica en primer lloc la preposició més habitual i la preferent en els registres formals. Això en altres casos on hi ha doble possibilitat no ho diuen. Cosa que més enllà del que ara comentarem, ens diu que només és preferible la primera respecte a la segona quan t'ho diuen explícitament. En els altres casos, si no t'ho diuen explícitament, hem d'interpretar que totes dues opcions són bones. Sí? Si no és que t'ho diuen també explícitament fora d'una altra manera. Doncs bé, aquí tenim situacions dinàmiques, situacions estàtiques, i a l'esquerra tots els tipus d'especificador que hi pot haver. Article definit, article indefinit, numeral, quantitatiu indefinit o universals, interrogatiu. També ja us ho mirareu. Aquí jo penso que val la pena comentar un parell de coses. Recordeu que amb els demostratius Fabra deia que podíem tenir en les dinàmiques en s'ha mantingut. Jo em pensava que això ho traurien, perquè és un fenomen fonètic, no és un... La preposició a no la fem servir per moviment. Aquí en el quadre no hi és, però l'explicació del davant sí que hi és, el demostratiu. Llavors es diu que hi ha la doble opció. Anirem en aquesta casa o en aquesta ciutat. Es dona com a opció al costat de anirem a aquesta casa. És un cas una mica peculiar, perquè a més Fabra era molt logicista i dius aquí no, aquí va posar per sobre la fonètica i encara ara l'hem mantinguda. Amb la doble opció, ja us ho llegireu, diuen que evidentment que també hi pot haver A. Aquí tenim a quina forma es dona prioritat en cadascun dels contextos, la més habitual i la preferent en els registres formals. A mi m'ha estranyat, i això ho he anat veient aquests últims anys a la universitat, perquè tenim estudiants de les Illes Balears, que, i en català central, pel que em deia algun altre grup, també passaven coses, però jo ho he detectat sobretot en parlants de les Illes. Si mireu la columna de la dreta, la segona fila, sintagma nominal amb article indefinit, s'estan en una pensió, seien en un banc del parc. Jo ho faig així, però les Illes fan a un, sistemàticament. I diria que en algunes zones, no sé si per aquí hi ha algú que digui, jo normalment diria a un. A un. Hi ha zones, jo pel que he vist en algun altre grup del curs, hi ha zones del català central on també es diu a un. Per tant, aquí és estrany que almenys com a segona opció no hi surti, perquè hi ha tot el baleàric, una part del central i no sé si més zones, que no fan això, el coixí fonètic aquest de en un, que fem els altres. Jo aquí no m'hi posaria gaire forta, diguem, amb això, encara que aquí no surti. Jo crec que ho canviaran. Aquest dia que vaig veure la Gemma Rigau també li vaig dir. Sí. Un correu amb un resum. Sí, un dia li farem una llista. Bé, els usos figurats no és que en parlin gaire. Digues, digues. En canvi, almenys el català central, en la segona planta és molt forçat. Espera't. Sí, però fixa't que ho dona com a segona opció. Jo crec que en la segona planta diria que sobretot ho diuen en valencià. El valencià té molt més en que nosaltres. Clar, però ho han recollit tot. Clar, llavors aquí cada varietat sí que ha de fer una mica la seva opció. Clar, jo en la segona planta tampoc. Els vostres alumnes els heu de dir, la ment normal és a la segona planta. Potser no ho pots corregir en un examen, però has d'explicar la manera normal. Però en canvi aquí es recullen totes, menys això que us dic, d'a una, que hi falta jo crec,
es recullen totes les opcions. Sí? Nenes, voleu dir alguna cosa més en veu alta? Va. Els usos figurats ja us ho mirareu. En parlen relativament poc. Filen poc prim, però jo diria que també és un altre cas com el que dèiem abans, que és difícil filar gaire més prim, perquè la frontera entre físic i figurat no és, no és blanc o negre. Ells donen uns quants contextos, ja ho veureu, en la llunyania, en l'ensenyament, però després donen doble opció, ho trobem a llull o en llull. Ja us ho llegireu. Jo aquí vaig afegir el que diu la gramàtica del català contemporani, per tenir una mica més d'informació que us pugui ser útil a l'hora de fer-vos un resum de tot això. Què diu la gramàtica del català contemporani sobre l'espai físic i l'espai figurat? Llavors ja tenim una mica més d'informació. I al final, a la pàgina 10, us vaig posar, que això és una mica curiós de llegir, un fragment del capítol de Maria Rosa Lloret i Joan Mascaró en el llibre d'homenatge a Joan Solà, que es van publicar el 2010, on expliquen què va passar quan Josep Ruaix va corregir la gramàtica i va canviar a parent en uns determinats contextos. Que hi va haver una part dels autors dels capítols que es van revelar, diguéssim, van dir que no. Que aquí era una mica, per llegir-vos-ho com a curiositat, que veieu que l'ús era molt dispers, diuen, i que n'hi va haver que no van acceptar per exemple, a l'exemple 5, en 5 o a 5. No? Roig havia posat sempre en 5 i alguns autors van voler recuperar a 5 i el d'altres autors els era igual i ho van deixar així. Pàgina 11. Sobre la preposició davant del complement directe, ho passarem ràpid i ja us ho llegireu amb calma. Perquè aquí la normativa què ha fet? Ha mantingut els casos que ja teníem de la normativa anterior. Ha incorporat casos que no formaven part de la normativa anterior, però que ja fèiem, perquè ho havia dit Joan Solà, perquè hi havia obres que les tematitzacions a l'esquerra i a la dreta. Però potser això ho ha fet d'una manera una mica més restrictiva que no pas ho havia suggerit el mateix Solà. Mirarem una mica la idea general, que és la que surt aquí al principi. Com a norma general, el complement directe se situa immediatament després del verb i no apareix precedit de cap preposició. Tanmateix, hi ha una sèrie de casos en què el complement directe apareix o pot aparèixer precedit de la preposició A. Factors, la categoria del complement directe. Tenim el pronom personal, que sempre va en preposició, els pronoms indefinits que hi poden anar, etc. La posició del subjecte i del complement directe. Si tenim subjecte, verb, complement directe, ordre no marcat, no tenim preposició. Però si el subjecte ha passat cap al darrere i ja els tenim junts, o bé si hi ha tematització a la dreta o a l'esquerra, els canvis d'ordre afecten la norma. I finalment el caràcter animat o inanimat de l'un i de l'altre. Bàsicament, aquí hi ha algun exemple, per mi una mica estrany, d'inanimat, bàsicament l'ús de la preposició A es planteja amb complements directes animats. I en català, quan introduïm preposició A no acceptable, normalment ho fem amb complement directe animat. He vist la pel·lícula i he vist a la Júlia. Aquest a la Júlia el posem amb la Júlia, però no diem he vist a la pel·lícula. A les Illes Balears es fa sistemàticament quan hi ha tematització. Però aquí en català central i suposo que en nord-occidental... En castellà l'inanimat ha entrat bastant, per exemple, i aquí potser està començant a entrar, però vaja, normalment passa amb els animats. Llavors, a sota, aquí també tenim diguem el criteri general que val la pena tenir present. Si per oposició al subjecte, el complement directe prototípic és un sintagma nominal, sovint inanimat, que ocupa una posició postverbal, els casos que s'allunyin d'aquesta situació prototípica afavoriran l'ús de la preposició. Afavoriran, explicaran que hi pugui haver preposició. Llavors aquí hi ha tota l'explicació detallada dels quantificadors, que això ja ho havia dit Fabra, i el que aquí es fa és explicar-ho amb una mica més de detall. I després, uns altres casos, certs quantificadors quantitatius indefinits,
bastants, uns quants, uns altres, en plural i algunes expressions quantificades, poden adquirir un comportament pronominal, el pronom sol, l'element sol. Aquí hi ha una explicació més llarga, però la conclusió és que quan aquest element, aquests quantificadors van sols, poden portar o porten la preposició. Això afectarà a molts, volem dir a molta gent. Ho veieu, eh? Aquí hi ha parlants, ells ho diuen, i la gramàtica, i el llibre d'homenatge a en Joan Solà, la Gemma Argau i en Pere Saldanya també ho explicaven. Hi ha parlants que diuen, a mi això em sembla malament. Això afectarà a molts. Hi ha parlants que ho accepten més que altres. En tot cas, el que és segur és que si ho tenim, ho tenim en preposició. Això afectarà molts, no ho diríem, això afectarà molt, o bé diem això n'afectarà molts, dels que ja n'hem parlat abans, o diem això afectarà a molts. Va ser un cas que la Comissió de Gramàtica va discutir bastant, que primer hi havia membres de la comissió que eren reacis a acceptar-ho, però després van trobar exemples de Fabra amb aquest ús, i llavors això tranquil·litza, si Fabra ja el feia servir, i finalment ho van introduir així. Aquí us poso, en parlen amb més detall, la referència. Els canvis d'ordre, interrogatius, exclamatius, relatius... Això mireu-vos-ho amb més calma, però la idea general és quan hi ha coincidència de persona i nombre entre subjecte i complement directe, nenes, quan hi ha coincidència de persona i nombre entre subjecte i complement directe, és quan hi pot haver ambigüitat i és quan cal la preposició. En els altres casos, ja veureu, ja us ho llegireu amb més calma, que ho matisen una mica. Diu cal. Espera't. Qui porta preferentment la preposició? Quan hi pot haver ambigüitat? Si no es dona aquesta coincidència, porta preferentment, et diu. Si no, se sol prescindir de la preposició. Espera, ara mirant. Aquí, antecedent animat, sobretot, sí. Mira, el relatiu qui porta la preposició, sempre, la C. Mireu, veieu la C? El relatiu qui porta la preposició en les relatives no restrictives. Restrictives són especificatives, no restrictives explicatives, en diuen així. Hem parlat amb en Pau, a qui resulta que coneixeu tots en aquest poble. Aquí no cal que hi hagi ambigüitat. Qui demana la preposició? I diu, porta la preposició, ho diuen així. No diu ha de portar perquè eviten la formulació prescriptiva, però diu porta. En els casos en què ha de ser, et diuen és així. I en els altres casos et diuen, mira més avall, el relatiu qui precedit de preposició també apareix en verbs amb sentit causatiu, expressions psicològics, encara que no hi hagi possibilitat d'ambigüitat. He rebut el suport dels companys a qui ha disgustat la notícia. Clar, és que qui el necessita. És possible, preferentment, es fa servir preferentment la preposició en verbs psicològics causatius com sorprendre o disgustar. Això disgustat a qui menys en pensava, despatxarà això amb el qui, Alteració de l'ordre, altres alteracions, ja veureu les tematitzacions, les focalitzacions. La preposició és obligatòria en casos com els anteriors en què el verb és causatiu. En altres casos, desfà l'ambigüitat. Per tant, et diu que si no has de desfer ambigüitats, no. Aquí hi ha uns exemples que explicava en Joan Solà, del baleàric, que fan riure, n'hi ha un que no fa riure, colliu-les a les peres, que ja són madures, i un que després explicava, hi havia un mallorquí que deia, aquí reposen els ossos d'un que els tenia molt grossos, en els ossos, per il·lustrar la tematització amb la A sistemàtica, també amb complements directes animats, inanimats. Posava sempre aquest exemple. Bé, això ja els paral·lelismes ja els teníem a la norma anterior, ja us ho acabareu de mirar. Gràcies. Passem a un altre dels temes estrella. El que fins a... Vinga,
El que fins ara en dèiem canvi caiguda de preposicions, ara té unes denominacions que ens haurem d'anar acostumant a incorporar. Això de caiguda era una mica peculiar com a terme de lingüística. Queia. Canvi encara, però caiguda com a terme era una mica peculiar. Del que en dèiem caiguda, ara en diem elisió. Del que en dèiem canvi, ara en diem alternants. Per tant, ara veurem què passa amb l'elisió i l'alternança de les preposicions davant de subordinades. Subordinades finites introduïdes per preposició. Finites vol dir en verb conjugat. Introduïdes per preposició. I després veurem l'alternança. La idea general és que la preposició habitual, més habitual és de, que també se'n troben amb va, amb, i amb van, i més esporàdicament amb vam, i que la llengua, en la llengua antiga se li dien les preposicions, aquestes preposicions, sempre. La llengua antiga sempre evitava el contacte entre una preposició i la... O sigui, se li dien o es resolia d'una altra manera. Ara ho sé. On l'he deixat? No sé què n'he fet del recolor de negre. Sempre s'evitava el contacte entre preposició i que. Què és el que passa en francès, què és el que passa en italià, és el que passa en altres llengües. O sigui, això és... El parlant esquiva això, o bé elidint la preposició, o bé intercalant alguna cosa entre la preposició i el que. I això... Per exemple, l'anglès no sé exactament com ho té regulat, però a vegades hi trobem for the fact that. O sigui, el the fact that aquest, el fet que, el trobem en anglès. O sigui, també hi passen coses d'aquestes. El francès i l'italià, llengües romàniques, que sistemàticament eviten aquest contacte. Llavors, la llengua antiga es comportava com aquestes altres llengües es comporten ara. El que passa és que l'evolució dels últims segles ha fet que acceptem amb més naturalitat, ara que fa uns quants segles, el contacte. Veureu ara que el criteri pels registres formals no ha canviat gens. S'ha mantingut igual. I el motiu segurament és aquest, intentar preservar en la llengua contemporània un tret que en la llengua antiga era molt intrínsec, molt característic del català. Us ho mirareu amb més calma, però veureu que aquí parlen de les diferents preposicions, dels diferents tipus d'elements que regeixen la preposició i la subordinada. Val la pena que remarquem que amb la preposició de donen per fet que l'elisió és més natural, però que en el cas de la preposició en i sobretot de la preposició a, la gramàtica reconeix que la mer elisió o la simple elisió de la preposició dona lloc a construccions forçades. Si aneu a dalt de tot de la pàgina 17, veureu, amb altres verbs, l'elisió de la preposició a i en alguns casos de en pot originar construccions molt forçades. En aquests casos, el contacte de la preposició i la conjunció és habitual en els registres informals i en els estils pròxims a la llengua espontània, però en els registres formals s'evita el contacte o bé elidint la preposició, encara que sigui forçat, o bé emprant recursos com els presentats, que són els de sempre, però una mica més detallats. Aquí es reconeix que és més difícil de substituir o de resoldre que altres casos. De fet, jo no sé italià, però no sé si algú aquí sap italià, pel que m'han dit, en italià hi ha mitja dotzena de verbs que accepten a què, o sigui, el contacte de la preposició amb la conjunció que. O sigui que a la preposició a li passen coses. Ara, com us dic, el criteri de la gramàtica és que en els registres formals no s'admet el contacte. S'admeten els registres informals, per tant, en els informals de l'estàndard. Per tant, aquí sí que ja tenim, diguem, una mica més de flexibilitat per la llengua espontània,
per la llengua oral, que no sigui la lectura d'un text. Llavors, els recursos que eviten el contacte, els que s'havien dit sempre, però potser s'expliquen una mica, també una mica millor. Intercalant-hi un sintagma nominal com el fet o un altre, que aquí sempre, Joan Solà ja ho deia, no tots són fets, per tant, es tracta que sigui un nom, però pot ser un fet, una possibilitat, un dret, una idea, una circumstància. Intercalar-hi un infinitiu, que això s'hi ha insistit relativament poc en els últims 100 anys, però és un recurs a vegades molt més fàcil que un nom, i a més més àgil per l'oració, tenir un infinitiu, tenir un verb, que no pas tenir un nom. S'ha compromès a que hi col·laborin, doncs a fer que hi col·laborin. I poses el fer, que tampoc cal que sempre sigui fer. I aquí us he posat l'exemple de la gramàtica i un exemple que teníem en uns apunts de la facultat d'en Joan Solà, que ell posava fer i, o intentar. Perquè es vegi que no només ha de ser fer, o no necessàriament ha de ser fer. Els altres exemples. A vegades es pot canviar per una substantiva, per una construcció final, es pot recórrer a una subordinada infinitiu, una crida a que la gent s'organitzi, una crida perquè la gent s'organitzi. El dret a que triem les vacances, el dret a triar vacances. Et diuen, a veure, no deixa de ser fer una mica d'enginyeria, no? Tu has de pensar i has de fer-ho d'una altra manera. Clar, quants dels nostres alumnes faran això i ho automatitzaran? Segurament la majoria de nosaltres això, tenim al cap la norma de la llengua antiga i esquivem les estructures d'una manera més o menys natural. Però no ho sé, Els alumnes els costa molt. Sí. Llavors, l'última proposta, la propagació del foc va ser deguda a que feia vent, al vent que feia. Clar, això et demana tornar-t'ho a pensar. Hem de deixar la porta oberta a la continuïtat de la feina humanitària en lloc de a que la feina humanitària continuï. Si ho detectes i ho fas molt bé, però és com dius tu, Laura, a vegades és difícil detectar-ho. El que tenim aquí a la pàgina 18, ja us ho llegireu, era un cas que havia plantejat Joan Solà, que Fabra no havia recollit a la norma, però que la gramàtica accepta. I llavors, com que s'accepten les dues opcions, ja us ho llegireu amb calma, però no hi entro en detall. Pàgina 19. Un cas que no sortia a la norma, que és el contacte de preposicions. Són forçades o impossibles les seqüències de dues preposicions àtones. Aquesta seria la regla general, sobretot si són idèntiques, en què la primera, tota sola formant part d'una locució, selecciona com a complement un sintagma preposicional encapçalat per la segona. En aquests casos, s'elideix una preposició. El debat sobre les llistes electorals del partit se centra, clar, seria se centra en, però se centra en del tercer lloc en avall, no pot ser, per tant seria se centra del tercer lloc en avall. Pensa en quin embolic t'has ficat, no diríem en, diríem pensa en quin embolic t'has ficat. Mireu el 42. A més de raons històriques, aquesta incompatibilitat respon a raons personals. A més de a raons històriques. Això no sé si ho hem vist mai, però no és gaire freqüent, no? És un contacte de preposició. Tindríem a més de raons històriques. Aquí hi ha més exemples, hi ha algun cas consolidat de per vida, de per riure. Podem enviar-ho per avió en lloc de per tren. Sembla que s'accepta amb més naturalitat. Quan hi ha preposicions tòniques, també els sintagmes preposicionals introduïts per entre poden ser complement de les preposicions de i per, encara que en aquest cas es pot evitar. Passàvem per entre les motos, quedarem un dia entre setmana o un dia d'entre setmana, diuen millor d'entre, però no diuen que l'altre no pugui ser.
ho va agafar d'entre les pedres, diuen, no vol dir ben bé el mateix que ho va agafar entre les pedres, no? D'entre és origen. Aquesta reunió d'entre 20 i 30 persones s'accepta com a normal al costat de 20 a 30 persones. El cas d'Ultra, també ja us el mirareu. Sí? Sí. Per tant, el resum del cas, de l'elisió de preposició davant de la conjunció que és registres formals el que hem fet fins ara, introducció de la possibilitat del contacte en els registres informals, per tant, això ho hem de tenir en compte, tant en assessorament com, com a ensenyament. I ara passem a el que n'havíem dit fins ara, canvi de preposició davant d'infinitiu, que ara anomenem alternança de preposicions davant d'infinitiu, de preposicions àtones. Aquest el podria haver posat també la porra aquella de fa un moment. A veure què hauria sortit. Aquí sembla que la llengua antiga no era tan unànime. Per tant, pel que sembla, la llengua antiga hi havia més vacil·lació, més alternança entre el canvi, entre fer el canvi i no fer-lo. Així com el contacte entre preposició i que la llengua antiga l'evitava sistemàticament, i això segurament és el motiu pel qual s'ha mantingut en els registres formals aquest criteri. En el cas de l'alternança, la llengua antiga presenta més vacil·lació entre fer el canvi i no fer-lo. I això s'ha reflectit a la norma. Comencem mirant-ho, els verbs amb, o altres categories que tenen de complement adjunt un sintagma nominal introduït amb A o de mantenen aquestes preposicions, això ja ho sabíem. En canvi, en els casos en què el sintagma nominal també va precedit de en o amb, aquestes preposicions alternen, per això se'n diu alternança, alternen amb A o de, sovint amb qualsevol de les dues, quan introdueixen una subordinada en infinitiu. Doncs clar, alternen amb A o de vol dir que en i amb també les podem tenir. Tant podem tenir una cosa com l'altra. I aquest és un dels canvis... És a dir, que no és obligatori. Ja no és obligatori fer el que anomenàvem canvi. És un dels canvis en la norma potser més clars. Acceptar que no es faci el canvi davant d'infinitiu. Accediren a considerar la seva petició, pàgina 21 dalt de tot, insisteixen a o en parlar dels temes de sempre. Llavors, què diuen? Tant el manteniment de en i amb com el canvi de preposicions són acceptables, però el canvi és la solució preferible en els registres formals. Si feu assessorament i corregiu textos formals, jo crec que continuarà tothom fent el mateix que fèiem fins ara. Però perquè és preferible, no perquè sigui la forma exclusiva. Aquí veieu que és diferent del que hem vist abans amb la conjunció. Sí? Clar, aquí també això afecta l'avaluació, els exàmens, la correcció. Això no es pot penalitzar. Això ho expliquen amb bastant de detall, no m'hi entretinc a la pàgina 21, però sí que m'aturaré un moment a la pàgina 22 amb la preposició amb. Què passa amb la preposició amb? Diu, la norma de Fabra no n'havia dit res de la preposició amb. Per tant, tot el que vam fer després era interpretar. Hi havia autors que interpretaven que amb amb s'havia de fer el mateix que amb en, i d'altres que deien, no, si Fabra no en va parlar, és que podem tenir amb davant d'infinitiu. Per tant, hi havia hagut sempre una certa vacil·lació en el cas de la preposició amb. Què diu ara la gramàtica normativa nova? La preposició amb pot alternar, pot, amb les preposicions a o de, o amb totes dues. Quan introdueix un complement de règim que conté una substantiva d'infinitiu. Aquesta situació es dona amb predicats com conformar-se, comptar, avenir-se, estar d'acord, ser compatible o trobar-se. Llavors et donen no et conformis amb ser contractat per un mes, no et conformis a ser contractat per un mes, no et conformis de ser contractat per un mes. Estem d'acord amb deixar el text tal com està, a deixar el text com està, de deixar el text com està. Fixeu-vos que aquí posen primer amb i que en els exemples d'abans posaven primer el canvi, l'alternança. Dic que realment
l'ordre no indica preferència. Hi ha uns altres casos en què no és tan fàcil canviar la preposició. Primer tenim el cas del verb amenaçar. La preposició amb també pot encapçalar un adjunt del predicat que contingui una substantiva. És el cas de l'adjunt instrumental o de mitjà de l'amenaçaven amb expedientar-lo. En què amb pot alternar amb de. Podem dir l'amenaçàvem amb expedientar-lo o l'amenaçaven d'expedientar-lo. Que aquest amb de ens sonava molt estrany al començament, quan tu aprenies o quan ho començaves a sentir, i, aquest, i ens hi hem anat acostumant, perquè sí que és veritat que s'ha aplicat bastant aquest criteri. Ara hi ha la doble opció. Malgrat això, amb es manté en predicats simètrics del tipus tenir relació, tenir a veure. Aquí no hi ha manera de fer canvi. De fer alternar la preposició amb una altra preposició. Haver fet un curs de cuina no té relació amb ser bon cuiner. No té relació de ser bon cuiner, no pot ser. Haver fet un curs de cuina no té res a veure de ser un bon cuiner, no pot ser. No té res a veure amb ser un bon cuiner. Llavors aquí s'explica una mica més, haver-n'hi prou, tenir-ne prou, bastar o fer. Amb o de. Ja us ho acabareu de mirar, però fixeu-vos que amb la preposició amb... Havíeu firmat, Sí, sí. Fins aviat, noies. Adéu. Sí? Doncs bé, hem passat una mica ràpid un tema que és dels importants, on hi ha una mica de canvis. Passem a un altre tema, coordinació de preposicions. El passarem una mica rapidet. Aviam, pareu-vos. Interessa la idea general, que és la que surt en el primer paràgraf que us he posat, després els exemples meus que vaig afegir jo, ja us els mirareu, jo sóc molt optimista, sempre penso que hi haurà temps de fer-ho tot, però bé, us ho podeu llegir. Quan les preposicions són iguals, es pot suprimir la segona i coordinar els complements o no suprimir-la. Segons que vulguem transmetre respectivament, una interpretació unitària o distributiva dels complements. Aquí jo no m'ho havia cregut mai, però hi havia hagut aquella idea de sempre s'ha de repetir la preposició en el segon element. No, depèn de quina interpretació volem afavorir. Jo sempre mirant, hi ha un capítol sobre coordinació en la sintaxi generativa catalana d'en Sebastià Bonet i en Joan Solà, hi ha un capítol sobre coordinació a la gramàtica del català contemporani, i d'allà deduïes el que ara recull la nova gramàtica. Hi ha molt poca informació sobre coordinació a les gramàtiques en general. Els dos capítols que jo conec són aquests dos que us dic abans de la gramàtica normativa. I la idea és la que recullen ells aquí. Si volem afavorir una interpretació unitària, no repetim les preposicions. Si volem separar els elements, repetim les preposicions. I en principi els autors ja saben el que volen. I per tant, tampoc cal que ens trenquem les banyes a mirar què devia voler dir, fer la persona que ha escrit el text. En principi és deixar-ho tal com està. Llavors hi ha tot de factors extres que afavoreixen una cosa o l'altra. Han regalat un microones a la Lluïsa i en Sergi. Se suposa que un micro... Si viuen junts, és un. I si no viuen al mateix pis, has regalat dos microones. Jo aquí tenia exemples, un llibre, un rellotge de polsera. Un rellotge de polsera, el Joan i la Francina, si en tens un, el rellotge de polsera és d'ús personal. Per tant, tant si poses preposició com si no, la interpretació és distributiva, és que hi ha dos rellotges de polsera. En canvi, si viuen junts i els regales un rellotge de cuina, s'entén que només en regales un, tant si poses la preposició com si no. Dic que hi ha factors de coneixement del món que s'afegeixen a això de la interpretació unitària o distributiva. Aquí hi ha uns quants exemples, ja us els mirareu. Podem mirar, per exemple, l'exemple 5, que aquests són meus, no són de la gramàtica, ho teniu entre claudatos. Turner va ser el pintor de la llum i l'atmosfera del paisatge. Si aquí repetim la preposició, Turner va ser el pintor de la llum i de l'atmosfera del paisatge, afavorim que el complement del paisatge només vagi amb l'atmosfera. I en canvi, si no repetim, Turner va ser el pintor de la llum i l'atmosfera del paisatge, és la llum del paisatge i l'atmosfera del paisatge. Que si heu vist algun quadre de Turner, veus que és això. Clar, llavors, aquí, si hi ha algú que amb aquesta idea de s'han de repetir les preposicions, aquí afegeix la repetició, no afavoreixes la interpretació desitjada.
Bé, ja us ho mirareu amb més calma. A la pàgina 24 tenim un cas de coordinacions que està bé, que és allò de cervesa amb i sense alcohol. Amb sense és oral de moltes zones. Sempre surt aquest. En general, la coordinació o la correlació de preposicions i locucions és un fenomen restringit als llenguatges d'especialitat. La cervesa es fabrica amb i sense alcohol. També abans hi havia qui deia que havia de ser amb alcohol i sense, que jo tampoc m'ho havia acabat de creure mai perquè no ho havia llegit enlloc, però eren d'aquestes històries que circulaven. D'aquesta manera millorem la comunicació amb i des de les zones rurals. Un bon polític actua per i des del poble. Això ho hem vist en valor retòric, no? I per tant, aquí es dona com a... Diu, restringit als llenguatges d'especialitat. Això jo sempre ho he vist en cursiva. En cursiva? En pera i des del poble he vist aquest ús de les preposicions. Com per marcar que és una cosa estranya. Doncs ara ja fora. Perquè ja et diuen que és normal. Sí, sí. Bé, llavors posen més fragments, ja us ho acabareu de llegir, però jo volia comentar almenys aquests del amb i sense alcohol, que era el cas que s'havia discutit en algun moment. Amb i sense. En tenim amb i sense. Sí, pots dir en tenim amb i sense i també pots tenir en tenim amb i sense alcohol. Pots tenir en tenim sense, però no pots dir en tenim amb. L'am és àtum, no pot quedar sol. En canvi, sense és tònica i sí que pot quedar sola. Aquí allò de pujar i baixar, entrar i sortir, ja us ho mirareu. Hi ha el cas de la coordinació de verbs que port de règim diferent. Pàgina 25. Qui renuncia o regala un tros del seu hort? Aquí diu, és una, la discrepància, s'eviten els registres formals, són preferibles, preferibles, qui renuncia a un tros del seu hort o el regala, que és el que havíem fet sempre, substituir el segon per un pronom. Aquí diuen preferibles. Clar, en un text que no és d'autor, jo diria, si és fàcil de resoldre, com que és preferible, ho posem. Però, a vegades, t'hi has d'estar molta estona trencant, no? Trencant-hi les banyes. En aquest cas, com que només és preferible, si és pitjor el remei que la malaltia, ho pots deixar, perquè es planteja com a preferible, no com a no possible. I la segona alternativa que es dona és repetir-ho. Clar, això en segons quins registres és molt estrany. Qui renuncia a un tros del seu hort o qui regala un tros del seu hort? En un text no emfàtic, és excessiu. Aquesta, la... Sí, bueno, que era la primera. Qui renuncia a un tros del seu hort o el regala? O en regala un. Sí, sí. Sí, sí, ho en regala un. Sobre coordinació, aquí teniu més coses. Ja us ho mirareu. Hi ha allò de la literatura... Com era? La llengua i la literatura. Un fill o filla. Adéu, que vagi molt bé. Mireu al final de la pàgina 27. Això afecta els criteris aquells de visibilització de les dones i del llenguatge no sexista i tot això. L'últim exemple, 25, un fill o filla de menys de 3 anys. Aquí passa el mateix que amb les preposicions. Un fill o filla, interpretació unitària. Un fill o una filla, interpretació separada. No és aleatori o no, o tant és posar-hi, repetir l'especificador, l'article o el determinant o el quantificador que sigui. No és aleatori. Interpretació unitària, que això, per exemple, en els permisos de les escoles perquè els nens vagin d'excursió, això. Nom del fill o filla, no és el mateix del fill o filla que del fill o la filla. Una interpretació és més unitària i l'altra és més separada. Això ja us ho mirareu, perquè hi ha tot de casos i de detalls. Està bastant... I aturem-nos un momentet al cas de la concordança entre el subjecte i el verb i dels noms col·lectius.
que aquí, anys enrere, en un curs, hi va haver professors que deien hauré de demanar perdó als meus alumnes perquè els he corregit això moltes vegades i no els ho hauria d'haver corregit. Eh? Que ella li sabia greu, que ella li sabia greu. Eh? Noms col·lectius, associació, colla, equip, exèrcit, família, gent, grup, jovent. Eh? És un nom en singular que designa un, un referent plural. Eh? Diu, usats en singular i en funció de subjecte, concorden en nombre i persona amb el verb. Eh? Per tant, concordança gramatical. Eh? Tanmateix, els sintagmes amb noms col·lectius que refereixen a humans, especialment el nom gent, poden aparèixer amb el verb en plural. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Mm? És el que s'anomena concordança per el sentit o absensum. Això, el primer que ho va explicar va ser en Badia, les seves gramàtiques. I ell deia que els col·lectius més homogenis, posava l'exemple ramat, la concordança es feia gramatical en singular, però que quan un col·lectiu era heterogeni, aquesta heterogeneïtat afavoria la concordança en plural, el que hagués el verb en plural. Us ho dic com a segona explicació del mateix fenomen. Clar, perquè ramat no és... Ramat no entraria com si això... No és animat. No, però, per exemple, exèrcit és animat i la concepció és molt que són tots iguals, no? No ho sé. Què més? Tots són? Els exemples d'aquí són tots animats. El públic aplaudia. El públic aplaudia seria correcte? Espera't. Segons aquesta interpretació. Sí. I fins i tot una part del públic aplaudien. Espera, és que aquí venen, ara venen els factors. Normalment diríem el públic aplaudia. Normalment diríem el públic... O aplaudíem, sí, sí, sí. Diu, un moment, perquè aquí diu... No. Aquesta concordança es dona sobretot quan el verb no segueix immediatament el subjecte. O sigui, com més lluny el tinguis, el factor distància intervé. El públic es va aixecar i després d'aplaudir-ne van fer tal cosa. És més fàcil quan tens el verb lluny del subjecte. Per què? Perquè perds la noció de concordança sintàctica i pot ser que guanyi el significat plural del nom. Ara, el públic aplaudia, jo diria que la cosa normal és dir el públic aplaudia. Però en un examen no podria aplaudir. No, penalitzis això. Què has de penalitzar, això? Si és un nom col·lectiu, jo en un examen no ho penalitzaria. Perquè diu, és un factor que afavoreix. Sempre ho havia. Ja, veus allò que us deia abans. Però decidir que és col·loquial és no reconèixer que la llengua espontàniament fa això i delegar-ho a la col·loquialitat. Sí, sí, però pot ser. Sí, que en Joan Solà s'enfadava molt quan deien això. Té articles sobre això i diu, què vol dir això? L'anglès fa pipolar. Eh? L'anglès fa pipolar. Fa què? Ar, exacte, sí. És que és un fenomen... Nens i nenes. O sigui, que quan perds la noció de nom en singular, la tendència dels parlants és fer la concordança en plural, fer la semàntica, deu ser un fenomen no del català, sinó de les llengües. Això ho afavoreix la distància, hi ha uns factors que ho afavoreixen. Ja està. Dit això, tenim el cas encara més interessant, al meu entendre, dels noms col·lectius i noms fraccionaris, en diu la gramàtica, majoria, meitat, terç. Ens han sortit abans quan parlàvem de pronominalització, us en recordeu o no? Quan hem dit una part del 60% de... que dèiem, això compta només com a quantificador en bloc, per tant, aquest de no impedeix la pronominalització. Allò era una de les demostracions del que ara veurem. Apareixen en
construccions amb una interpretació partitiva, la majoria dels companys, dels teus companys, la meitat dels comensals. Designen una part o un subconjunt del conjunt expressat pel sintagma nominal plural introduït per de. La majoria és la part i els teus companys és el tot. Per això se'n diu partitiva. Quan aquestes construccions partitives ocupen la posició de subjecte, admeten doble concordança amb el verb. Segons si s'interpreta com a nucli del subjecte el nom quantitatiu, majoria, meitat, que és la interpretació com racional, analítica, la de gramàtic, o el nom, o si interpretem com a nucli de subjecte el nom en plural, que és el que fan espontàniament els parlants. La gramàtica del català contemporani ho deia. De les dues opcions, els parlants espontàniament prefereixen la versió amb el verb en plural. Per què? Perquè interpreten la majoria de com a quantificador. I com us deia abans, si ens mirem allò, el que hem vist abans de la pronominalització i dels complements dels complements, aquella, el fet que no hi hagués aquella restricció afavoreix o és un argument a favor d'aquesta interpretació. La majoria de és un quantificador. Ara, aquí la gramàtica diu que les dues coses, dona la doble opció. Però el que és realment, o el que els parlants han acabat interpretant i entenent intuïtivament, és que la meitat de funciona com a quantificador. I com més, igual que passava abans amb els noms col·lectius, com més lluny tinguem el verb d'això, més tendència hi haurà a fer la concordança en plural. Hi ha uns casos, que també és un altre argument que ho reforça, que només accepten la concordança en plural. Espera't que els vegi. Que és al final d'aquest paràgraf. Si l'oració conté un sintagma adjectival, atribut o predicatiu, la concordança és en plural. La majoria dels estudiants són manresans. No podem dir la majoria dels estudiants és manresana. Tampoc si li dim el complement. La majoria és manresana? No, la majoria són manresans. Sí o no? Tant aquest argument com el de la pronominalització realment fan veure-ho. Teníem un exemple, el 8% de les dones són rosses. Pots dir el 8% de les dones és ros? La majoria dels corredors va arribar cansada? No pot ser, la majoria dels corredors van arribar cansats, no pots dir, va arribar cansada, veieu, Sí, però és que hi ha alguns exemples que són més fàcils de descriure que nosaltres. Bé, perquè n'hi ha que admeten una interpretació, això. La majoria ha decidit tal cosa. També, per exemple, en un context parlamentari, majoria té un significat com a nom. La majoria és doncs, la majoria parlamentària, no? Són els que poden governar, perquè són prous per poder tirar endavant les lleis. Clar, això és una altra cosa. Aquí hem, adeu, Noemi. Llavors, la majoria ha decidit fer tal cosa, ja no és la majoria dels diputats, és la majoria com a grup. No? La minoria. Hi havia hagut un grup, el grup de Convergència i Unió anys enrere es deia la minoria catalana, no us en recordeu d'això, de la minoria catalana? Esclar, llavors aquí ja té aquest valor, que és lexicalitzat en valor de nom o no convertit a quantificador. Podríem dir, la majoria de la gent, tot en singular, són... La majoria de la gent són... El que sigui. Sí, sí. Són adeu. Això és una novetat de... Jo em pensava que era molt nou, però mirant el partit, no el partit, el partit hem decidit. Sí. Sí. És relativament nou, però no tan nou com pugui semblar. Sí. I s'accepta. Que jo sàpiga, aquí no en parlen, però... Jo ho he vist al diari de sessions del Parlament. Clar, el diari de sessions recull la llengua oral, també. Sí, sí, és que sí, són actes complets. Tampoc, no ho corregeixen, diguem. Però, no, però hi ha moltes coses que no les corregeixen. Perquè el diari de sessions és la transcripció de l'oral. Vinga, va, aviam, què més us... Mireu-vos al final de la pàgina 30 el que es diu sobre I/O, sobretot els que feu assessorament i us surten aquestes coses.
Poa i poda, abans ens ha sortit a la porra aquella que hem fet, olor A i olor de, i no s'havia acceptat olor A. Poa s'accepta quan podria ser ambigu respecte a por de. La por del professor o la por al professor. Que això ja ho havia dit fa anys en Joan Solà.